se comença a formar la gelada, la típica gelada que tenim aquí, que la temperatura baixa a 2 o 3 graus per hora, com a molt, primer el que fa és se forma gel de fora de les cèl·lules. I quan se va formant aquell gel fora de les cèl·lules, l'aigua que hi ha dins les cèl·lules tendeix a sortir de fora. I va creixent aquell gel que se forma fora. I se produeix un procés de deshidratació. Hi ha plantes més resistents com la col i d'altres més sensibles com les tomatigueres i les patates. De totes maneres, el grau d'afectació de les gelades sobre les plantes depèn de molts factors. La situació del camp, la humitat i l'evolució del temps. Si se forma aquell gel i després ve un aire sec, aquesta aigua s'evapora i fa que l'aigua, per una part, aquesta aigua no torna a entrar dins les cèl·lules i aquesta aigua que s'evapora, el que es diu per un calor latent de canvi d'estat, fa que la planta se refredia i també produï mal. I també varia en funció del cicle en el qual es troba la planta en el moment de la gelada. Un cultiu, com per exemple el blat, pot aguantar temperatures de 8 i 9 graus baix zero sense cap problema quan és petit. En canvi, quan la gelada el agafa en plena floració, temperatures d'un baix zero ja seria suficient per produir mal. La gelada tendeix a colgar-se, que diuen els pagès, les zones baixes tendeix a posar-se en aquesta part. Què és el que hauríem de fer en el cap de la vinya? Pues intentar cercar varietats que fossin de rotació tardana. O també, si podem, retrasar la poda, de tal manera que si no està retrasant la poda, brota més tard i que si ets a l'art de primavera ja no m'ho ha fet tant tant. Si ja recordo que mon pare sempre em conta d'aquesta famosa gelada que hi va haver dia 3 de maig de l'any 1948. Pues totes les plantes ja estan en ple desenvolupament i va haver una gelada de primavera molt forta quan totes les plantes ja estaven desenvolupades i va trobar garrovers en ple de saba i el que va provocar inclús és que les soques se van rompre. Cal tenir en compte que un excés d'aigua és perjudicial per a la planta. Deixar els solcs negats els poden provocar malalties.